Benvinguts, benvingudes al Psicafè d'avui. Eines per gestionar l'impacte emocional del coronavirus, una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i el Consell Comarcal del Solsonès. Avui parlarem de què fer amb l'estrès a la feina, perquè hi ha moltes persones que en aquest moment tenen un estrès gran, la seva feina és molt exigent. Persones que estan a l'àmbit sanitari, persones que són de serveis socials, persones que estan en un supermercat, que són carteres, que condueixen camions, que es dediquen a la logística i en aquest moment estan immerses en una pressió, en un estrès molt gran. Com gestionar-lo? Des de la meva perspectiva, allò que més us pot ajudar és recordar quina és la utilitat de la vostra feina. Quan una persona en un supermercat cobra a algú la seva compra, no està cobrant només. Està permetent que aquella família pugui dinar, pugui menjar, pugui esmorzar, pugui tenir els productes que neteja, que fa servir per la neteja de la seva casa. Per tant, aquell cobrar és un acte d'amor. També la persona, per exemple, que és administrativa en un hospital i fa l'alta d'una persona que acaba d'entrar, no està fent un paper burocràtic. Està permetent que algú que necessita ajuda pugui ser ajudat i puguin fer el seguiment de l'evolució de la seva malaltia amb cura, amb tendresa, amb eficàcia, amb professionalitat. No estàs omplint un paper. No, amb un súper no estàs cobrant menjar. Estàs fent una cosa molt més gran de la que sembla. El que us demano és que penseu quina és la utilitat, quina és la missió de la vostra feina i que la tingueu present. I aquest és el repte que us demano. El repte que us demano és que que suggereixo, és que quan sentiu que teniu molt d'estrès i vulgueu retornar a la calma, penseu, aquesta feina que estic fent, quin sentit té, quina utilitat té, quin és el cor, quina és la forma com aquesta feina ajuda a estimar i a millorar el món. I si sou capaços de mantenir-la a la vostra ment, veureu que el nivell d'estrès baixarà, encara que el vostre nivell d'entrega i d'eficiència continuarà sent tan alt com és ara. Si voleu, ens veiem al proper Psicafè.